dia, comencem. Estem al projecte FED d'Emprenedoria. Un plaer tenir a la Menin, gràcies, per estar aquí amb nosaltres. Ella ens explicarà, és la mare de l'Amèlia, de l'alumne de Cinquè. Ens explicarà la seva professió en què consisteix, molt interessant. I espero que aprenguéssim molt de tot el que comporta l'emprenedoria i tot el que comporta l'esforç i el treball. Sí? Com vulguis. Te farem unes preguntes dels alumnes que han preparat. Molt bé, a veure si puc contestar totes. Sí, i si veus que hi ha alguna cosa que ens queden curts, que no t'ho han preguntat i trobes que és interessant, ens ho expliques. Molt bé. Sí? Moltes gràcies. Vinga. Vinc de Polònia, soc mare de l'Amèlia i vos vinc a explicar una miqueta sobre nosaltres, sobre la nostra vida i el meu treball. Aquí jo vaig estudiar costura a Polònia, en una escola de costura, durant 4 anys, i després d'això no vaig poder trobar feina en el meu ofici. Era bastant difícil, llavors mentrestant vaig treballar de diverses coses, entre elles en una botiga de roba i fent una mica de los arreglos, però en un taller professional de costura només vaig poder treballar aquí a Espanya. Vaig començar a treballar l'any 2012, de modista, perdó, 2011. Amb la marca de Rosa Clara m'ocupava de muntatge dels vestits de nòvia, tal del muntatge principal, que després de muntatge les prendes senceres i acabats. Per dificultats de trobar feina al meu país, la família, jo, el meu marit i la meva filla gran vam decidir de vindre a treballar aquí, perquè aquí sí que n'hi havia ofertes de feina i ens vam poder mantindre i obrir-nos una miqueta i desenvolupar com a família, claro. Llavors, així vaig trobar la feina, vaig també treballar amb diverses botiguetes petites amb arreglos, per reforçar una mica l'economia de casa, i d'ahir vaig trobar contacte amb la Rosa Clara, gràcies a una botiga. On vivíeu? Com vau vindre a Espanya? On vivíeu? On vivíeu? A Cardedeu, perdó. A Cardedeu. A Cardedeu. Ahir vam viure durant 6 anys. Ara aquí a les cases portem quasi també altres 6. Molt bé. Aquí va néixer l'Amèlia mentrestant i era a vegades bastant complicat d'empalmar aquestes dues vides. La vida de modista, apassionada, perquè m'agrada el que faig, sempre m'ha agradat, amb els xiquets, les escoles, el naixement de la meva filla, i a vegades s'ha de treballar molt per empalmar tot això, que això ho fan tots els vostres pares. Això, de poder estar per vosaltres i fer les coses que les agraden més o menys a fer, però és el que hem de fer. I, bueno, ahir vam viure a Cardedeu i després vam tindre unes dificultats familiars. Vaig treballar durant els 4 anys, després l'últim any vaig ser autònoma. Però l'empresa principal, que és Pronovias, va fer una reestructuració bastant greu dins de l'empresa mateixa i van tindre que rebaixar molts treballadors. Van tindre que suspendre moltes activitats, diguéssim, feien molts de tipus de treballs i alguns tenien que rebaixar o fer-lo amb, no vull dir menys qualitat, però de manera més ràpida. Molta feina que se feia a mà, que eren puntadetes invisibles i això, ara si veieu els vestits de fa uns anys i els d'ara, n'hi ha diferència que les puntades que se feien a mà abans, que era la meva feina que feia més bé i més me donaven d'esta feina, ha desaparegut quasi, que se fa unes quantes puntades i la resta se fa tot a màquina. Tal per rebaixar el preu de l'artesania sempre és més cara. Sempre guanyes més i millor per fer coses a mà i amb alma que posar-te a una màquina i fer 30 peces iguales i rapidez. Ahir va de rapidez, de fer quantitat i no... Bueno, qualitat també, però vull dir que el fet a mà sempre és més bonic, més... no sé... Més exclusiu, no? Més exclusiu. Sí, més exclusiu, això. Gràcies. Molt bé. I llavors, per això, vaig tindre que suspendre la meva empresa, la vaig donar de baixa i així s'ha acabat la meva història amb aquesta empresa perquè no podia guanyar amb la quantitat de vestits que ells me podien assegurar per cosir al mes, jo no podia guanyar el que mesos anteriors a la mateixa quantitat. Si m'enteneu, han rebaixat els preus, que jo per exemple feia la mateixa feina, que m'ocupava les mateixes hores, el mateix cansament, però em pagaven la meitat. Llavors jo per quedar-me
En la meitat. En la meitat no he pogut permetre-m'ho i me vaig buscar una altra feina. I com vas arribar aquí a les cases de Cardedeu? Ja molt més, buscant l'altra feina, vaig fer contactes i vaig conèixer la meva parella actual, perquè el pare de l'Amèlia va anar buscant les seves passions i la seva vida i ha acabat a Gran Canària. I així no he pogut viure. Estan la meitat de família aquí, la meitat ahí. Vam decidir de fer-lo així, que nosaltres ens quedem aquí en terra firme i estar en la illa. I vaig conèixer la meva parella actual. I com ell és pescador, aquí a les cases, no va poder vendre la barca i vindre a viure amb nosaltres. Com jo vaig poder agafar tot el taller dins d'unes capses, el vaig traspassar a les cases i ara visc de costura un altre cop, però en un altre poble, i no tinc un taller. Ara mateix cuso al meu propi menjador, i cuso per diverses botigues de Vinaròs, que faig arreglos de costura, i una d'elles, que he enganxat fa poc, també és un representant de Rosa Clara. He tornat com si diguéssim el mateix camí. Estic cosint ara cada cop més vestits de nòvia, vestits de festa, vestits de moda i així. I estic molt contenta perquè això és algo que torno a encarillar. És curiós, la vida com te torna a portar, no? Sí. En l'engranatge. Això no me lo esperava en el... No me lo esperava, que tornaré amb les mateixes coses, amb la mateixa marca, sobretot. Sí. Que és difícil i ara, però com treballo per una botiga privada no tinc res que veure amb els directius i tot això d'abans. No serà la mateixa manera de treballar tampoc. Ara els preus fixo jo dic que este arreglo valdrà tant, este arreglo valdrà tant. No és que no és muntatge, són arreglos. Canvi de talla, ajuste de cintura, la vora, a vegades alguna màniga, a vegades aquí sobre a les xiques que se li fa un botet, doncs jo ho faig tot perquè s'arregle i perquè se vegi que era així de fàbrica. Diguéssim, els vestits queden com estaven abans, no són arreglos així, aquí te farem una... És bastant complicat, dona més feina això que muntar un vestit, perquè jo he de desmuntar sense que se ho note, sense que la clienta note que el vestit estava molt tocat, sense que se vegi que estava retocat i després tornar-ho a muntar. Així que he tornat a treballar més a mà que a màquina i m'encanta. I mentre, quan tinc temps lliure, que no m'he preparat les fotos, les tinc al mòbil, faig cosetes per a casa. Faig cosetes per a les meves xiquetes, faig nines de drap, diguéssim, com l'Angelet que està aquí, però de diversos tipus, faig cestes, faig bolsetes per menjar que porta l'Amèlia. És la meva passió, la costura és realment la meva passió. Això m'agrada fer molt i trobo que vull fer-ho. Molt bé. Hola. Hola. Com i quan vas aprendre a cosir? En una escola de costura, que la meva abuela, de pare de ma mare, era modista també, cosia molt, cosia per la meva mare, per mi, per les meves germanes, i a mi me va agradar tant que vaig decidir anar a aprendre a cosir. I era una escola de costura. Després d'acabar primària, vaig passar, primària no, diguem, en batxillerat, vaig fer cap a una escola professional de costureres. I allà vaig estudiar 4 anys. Com et van contractar? En la primera feina que tenia que veure amb costura, vaig treballar amb una marca coneguda de vestits de nòvia aquí a Espanya ja. Treballava amb un contracte per encàrrec. M'encarregaven unes quantes prendes i això és el que jo feia i d'això rebria la nòmina. I després vaig decidir de ser autònoma després d'això, per poder desarrollar més l'empresa. Però me van contractar treballava per un altre taller de costura, que eren 12 xiques en aquest taller. Res més? T'agradava treballar allí? Molt, molt. I en quines coses sí i en quines coses no? No m'agradava treballar en el muntatge principal, que era muntar les peces, per exemple, la baixa falda, la faixa encimera, els cinturons. El que m'agradava muntar-ho tot junt i veure tota la premta feta. Això m'agradava molt acabats a mà.
m'agrada treballar els acabados a mano, la màquina una miqueta menys, a nivell industrial. Sí? On estava aquesta empresa i com es diu? Aquesta empresa, l'empresa principal es diu Rosa Clarà. Jo treballava per un taller que es deia Clara Jordana, era a Cardedeu. I ahí cada dia portava les xiquetes al col·le, anava a treballar i la vida, tornàvem, dinàvem i tot això. I després l'empresa la vaig tindre a casa meva. Dins de la pròpia casa vaig tenir una habitació, que aquí podeu veure les fotos, el taller, l'escriptor per fer els projectes, per fer els apuntes i les màquines de cosir. Ahí se veuen les fotos, perfecte. No sé si... Sí, aquí podeu veure un projecte així que vaig fer jo petitet, que és un angelet nòvia. Aquí l'Amèlia, quan era molt petiteta, m'ajudava al taller. I aquí, per exemple, un vestit que portava 38 botons per embotonar el vestit, perquè és interessant i tot això se cosia a mà. I aquí després us explicaré com funcionaven els patrons i això. Però això amb un altre projecte, potser. El taller estava... Quant de temps vas treballar-hi? 4 anys. Durant 4 anys vaig col·laborar amb aquesta empresa, però només un any vaig ser autònoma. Vas treballar abans d'alguna altra cosa? Sí, de moltes altres coses. El meu primer treball, després d'acabar el col·le, era molt difícil de trobar feina de modista perquè en aquells temps moltes xiques volien ser modistes. Llavors hi havia molt pocs tallers on podíem entrar a treballar. Llavors ens teníem que apanyar la vida com sigui i vaig treballar en un McDonald's, la primera feina. Després vaig treballar en una fàbrica de veles. De què? De veles. Veles. Sí. En una tenda de roba, en una botiga de menjar i res més. Algú més? Rosa? Quantes hores treballaves al dia? No tenia un horari fixe. Era una feina més aviat. Quan després n'hi havien per acabar, doncs un dia només ne tenia 2, per exemple, i eren 4 hores, i un dia era tot el dia. Era difícil de trobar temps per altres coses, i això segons el dia, més o menys. Però podem dir que una mitja de 7 o 8 hores al dia. Perquè hi havia dies que se dormia poc i se treballava molt. A vegades va així perquè això va segons la comanda que ens enviava del taller principal. A què et dediques ara? Ara també a costura. Però ja no faig la mateixa costura que abans. Ara cuso roba normal, de confecció, i faig arreglos per a la gent. Per a diverses botigues. Quan gastaves i quan ingressaves? Jo de gasto en tenia molt poc perquè el material no era inversió pròpia. El material m'arribava d'un taller, ja venia tot tallat, i jo només m'ocupava del muntatge. Llavors jo de gasto només tenia el gasto de taller, que era la maquinària, que les peces de màquina, l'oli, els fils, i el gasto de llum, i els gastos de ser autònom, que cada mes tenia que ingressar una quota fixa, després els impuestos i coses d'aquestes. Així que de gasto al mes podria dir que tenia uns 420 euros, i de guanyàncies en net uns 800, 900 potser, en lliure. Després de pagar-ho tot, doncs me quedaven uns 800 euros. Sí? Com t'organitzaves la feina? Doncs així com veus aquí, en l'escriptori feia els apuntes dels vestits, dels noms dels vestits, de les talles, la quantitat que tenia que fer. Necessitava un espai molt gran en el terra per poder ficar tots els patrons. Com veieu aquí, per exemple, tinc un patró de paper i aquí n'hi ha en cafè. Us he portat mostres però en negre. Si voleu veure i tocar el que jo he fet, doncs aquí ho tinc, us ho han passat. Això és, per exemple, tul d'este rígid que
va com si baix de la falda, per fer el volum a les faldes de les nòvies. O de les vestits, sí, o les vestits del ball. Llavors això és l'encaje que veieu aquí, és molt paregut, ¿vale? Jo l'encaje tenia que retallar i donar-li aquesta forma. Després, este encaix anava damunt, o per exemple este, perquè de colors van fer varis també. Damunt d'un tul així, més transparent, més, com si diguéssim, encaiguda. Llavors això se cosia damunt d'una falda feta d'una roba més rígida, per exemple, ras. I això us ho podeu passar a la capseta, mirar aquí com hi ha. Ojo, perquè podeu trobar alguna agulla. La feina era molt elaborada, perquè jo tenia que, de la peça sencera que em donaven de l'encaix, doncs necessitava retallar les flors i ficar-les damunt d'un patró que ja ho manaven ells del taller, com ha de ser. Us podeu passar a la caixeta. Has pensat mai en crear el teu taller? Sí, perquè el vaig tindre. Clar, com ja m'ha explicat, no? Hi ha preguntes potser que estan contestades, no? Sí que l'ha tingut el taller Sí, Viper. vaig treballar els anys i vaig pensar, i què si ho faig jo per el meu compte propi, que no tindré una jefa, fer-ho per compte propi, i sí que vaig tindre èxit durant un any, però mala sort de lo que va passar dins de l'empresa. Bueno, però que també de la mala sort d'algunes situacions laborals, no? Després tu te renoves i busques altres, no? Perquè és la idea de... Lo molt important és quan, diguéssim, suspens algo, no deixar-lo suspès per sempre. És important de pensar si és la teva passió, perquè clar, si fas algo per obligació i esforç, pot ser que val la pena buscar-te el que t'agrada, perquè no hi ha res millor en el món poder treballar en el que t'agrada, en el que realment te dona satisfacció i te pot emportar el pa a casa. Perquè tampoc he treballat molt al nivell, mai, al nivell per poder comprar-me coses més que sobren, de lujo, però sempre he pogut mantenir la meva família del treball que faig i a més que podia, diguéssim, tancar el taller i estar contenta del que he fet durant el dia. Molt bé. Més preguntes? I ja. Et pagaven per temps o per prendes de vestit? Per prendes. Ahí, en esta empresa, per prendes. Ara també cobro per prendes perquè faig de prenda en prenda. No faig confecció contínua, que per exemple faig 20 camises de la mateixa talla i llavors... Vale? Ahí pagaven per prendes. Treballes a un encara? Com? Si treballes a un encara? Sí. Ara treballo amb això, amb la mateixa feina. De curso. He provat diverses coses, és el que sempre torno. Sempre hi torno perquè és el que he estudiat, és el que més bé se'm dona i és el que més m'agrada. Vale, més? Ja les tenim totes? Faltava alguna més ja? Basile? T'agrada més treballar amb mà o amb màquina? A mà, definitivament. Això jo sí puc fer les punxades invisibles que realment no es veuen i la gent diu, però com? I jo estic com un artista, llavors sí, m'agrada molt. Que bé, que bé. Vale, alguna més teníem? Sí. Quin tipus de prendes de vestit confeccionaves? Sobretot vestits de nòvia. Vestits de nòvia amb les nòvies. A part teníem una secció de vestits de festa, que eren de les invitades de la boda, per exemple, però jo en majoria vaig col·laborar amb el taller que estava principalment ocupat de les vestits de nòvia. Com a un puntasso us puc dir que, no sé si coneixeu perquè sou bastant petits, havia una pel·lícula de terror que es deia Rec i en la part tercera d'aquesta pel·lícula sortia una nòvia en vestit de rosa clara i jo mateixa vaig cosir els dos, no sola, amb l'equip de 12 persones vam cosir 10 vestits per aquesta pel·lícula. Per gravar la pel·lícula Rec, el vestit va sortir de baix de la meva mà. Ahí hi ha els meus botons, el meu encaix i... Que gràcia. Sí, la meva feina és dins d'aquest vestit i també vam fer un vestit en color gris-plata per la boda de Paula Rubio. Ah, que bé. Sí, sí, Paulina sí. Rubio. Paulina Rubio, sí, sí, sí. És una famosa. Sí, sí. També ho va demanar a esta casa i els tallers, que també és interessant, que no ho he dit, funcionaven d'una manera que, per exemple, n'hi havia, diguéssim, 10 tallers i 100 vestits, 100 modelos o 30 modelos, ¿vale? I n'hi havia 10 tallers.
modelos tenien noms. Cada any la temporada de los vestits surt amb... Tots els noms comencen per la mateixa lletra. Vale? Molt bé. I cada any pues, canvia la lletra i no és alfabètic, que un any pot ser la A i l'altre any pot ser la S. Vale? Aquí, per exemple, tinc alguns noms de vestits de Rosa Clara en els temps que vaig treballar jo, perquè ara a la memòria també. Per exemple, mireu, hi havia Betsy, Barbados, Banyoles i se colava algun canyamo que era de l'altre any però el van encarregar. Alguna nòvia volia un vestit de fa 3 anys perquè li agradava tant, que la col·lecció de l'any corrent no li agradava, doncs volia un altre. I un taller tenia, per exemple, 4 o 5 modelos i només podia cosir estos. I entre els tallers no ens podíem enterar ni comunicar quins vestit cus quin taller, era política d'empresa. I això per què? Per evitar còpies de vestits barates, per evitar que surti això al món més ample. M'entens? Tot això és molt elaborat, és molt confidencial, diguéssim, i un taller que cus només 5 modelos, si es trobaven una fuga, diguéssim, per el mercat trobaven còpies del seu vestit, però còpies exactes, en una qualitat molt més baixa, tal de costura que del género que utilitzaven, ells sabien per on buscar el culpable.